Bona nit. La plataforma Nomad Selva no es dona per vençuda i fa una crida a la derogació immediata del projecte de la MAT que encara està vigent i previst pel 2024. D'aquesta manera, la plataforma no pararà les mobilitzacions fins que el Ministeri esborri l'obra de la planificació. El 26 de gener del 2014 va tenir lloc la consulta sobre la MAT a Santa Coloma de Farners, Riudarenes i Sils, una votació que va demostrar el rebuig de l'opinió de la ciutadania amb un 99% dels vots en contra de la MAT, fet que va provocar que l'executiu català busqués una alternativa a l'obra prevista. Ara, 10 anys més tard, la plataforma continua exigint que es derogui la planificació de l'Estat pel 2024. És la decisió d'un territori que les coses s'havien de fer diferent, que s'havien de fer pensant no només en perspectives enginyerials, sinó també en perspectives socials, econòmiques i ambientals. Ens vam comprometre a trobar una solució factible, tècnica i viablement ambientalment. Estem treballant-hi, estem avançant en aquesta solució i esperem poder donar notícies aviat en relació a una factibilitat d'aquesta proposta alternativa. La plataforma va organitzar una assemblea general per establir els pròxims passos que es faran. Nomad Selva, amb els ajuntaments dels municipis afectats, s'han compromès a treballar de forma unitària. Així es continuaran les mobilitzacions fins a la derogació definitiva del ramal de la Selva, que es podria iniciar aquest mateix 2024. Demanar, dir un ja prou, no? I a veure si aconseguim que realment aquest ramal de la MAT quedi derogat d'una vegada. Que no es poden realitzar projectes de l'Estat d'esquenes al que opina la gent, d'esquenes al que sent i considera la ciutadania del territori. I que tots estem d'acord que aquest traçat doncs no el volem i que és molt agressiu des del punt de vista mediambiental i paisatgístic. Bueno, el projecte continua en la planificació 2024, mentre hi segueixi, el risc hi és. I és per això que aquí diu derogació i no una altra cosa, perquè el que volem és que s'acabi aquest risc. I això no passarà fins que deixi d'estar en la planificació el projecte. Una crida que es pot signar online a través de la web de la plataforma i que a hores d'ara ja han firmat gairebé 5.600 persones.